tener una cámara así, ¿verdad, Charo? Uy, esto luego es un recuerdo muy bonito. Mira, esto es lo mejor que hay. Hoy sí, es verdad. Pica
comunicador Lanchón. Saluden a la presidència i a tot el públic en general. Un aplaudiment, senyors, per favor. Desapareixeran de la plaça perquè ara tot seguit entrarà a la plaça un toro de 2.000 quilos i que està criat als plans de Can Bon Vilà. Oído el parche, que és un toro molt rabiut. Porta 5 carajillos aquest dematí. I en aquest moment, senyors, entra el toro. Mireu quina bèstia. Mireu quina bèstia. Això és bo i no enganya. Cuidado que te la fot. El tanto que ara ha entrat el picador, Manxola, que anirà a veure si pot. No hi has estat de pega, no l'has pogut punxar. Provem-ho una altra vegada, a veure si hi ha sort. Provem-ho una altra vegada. El tanto... Ui, que això és perillós. Ep, que ha matat un del públic, una Manola, ha matat una dona. Sort, una dona menys a Terrassa. Fuera! I no, han fet marxar el picador amb la cua entre cames. I ara el tanto que entra el millor banderillero del món. Fixeu-vos a quins salts. Sembla el Granota. El tanto que intentarà veure si li pot clavar un parell de banderilles. Ui, ui, quina por que fa aquest toro, eh? Me cago en Disney. Va, som-hi, banderillero, no tinguis por. Sense poder-ho fer servir. Molt bé, aquest torero. Ara li farà un pas de pit. Un pas de pit. Molt bé. Ara li farà una Verònica. Ajorellat. Molt bé. Sí, senyor. Bé, que un altre home. Toro, molt bé. Molt bé, que ha tirat el casco. Atenció, perquè ara és perillós, això. Ha entrat a la sort de matar. Ha entrat a la sort de matar. No ha tingut sort encara, no ha tingut sort. Un moment. Fixeu-vos-hi bé. Quina? Hosti, quina enganxada, noi! Ha matat el torero! Ha matat el torero! Traieu el torero de seguida d'aquí. I el toro és el triomfador de la corrida. Aplaudiu-lo! Sí, senyor, visca el toro! Visca el toro! I ara m'agradaria que d'aquí a la plaça sortís algun espontani que volgués torejar aquest toro, algú que aixequi el dit. Algú ha de ser una persona gran. Ha de ser una persona gran que vulgui torejar aquest toro. Aviam, on és? L'avi aquell del bastó! L'avi aquell del bastó! L'avi aquell del bastó! Ara bé. Noi, el jovent no té agalles i fixeu-vos a l'avi aquest que és d'abans de la guerra i com tremola encara. Aviam, el toro que pensi que és un avi, eh? Que pensi que és un avi que li està tremolant el capó. Que no tremoli, senyor, que encara incita més el toro. Que encara incita més el toro. Això és per escunyar-se. Hòstia, l'avi! No podeu veure això, és que és fantàstic. És fantàstic. Vinga, l'avi. L'avi. És per escunyar-s'hi. Li ha deixat el capó a sobre. I l'avi diu que ja no vol saber res més amb toros. Diu que des d'ara es fotrà vegetarià. Un aplaudiment per aquest avi tan solerós. Molt bé, l'avi. Allí.
caminar. Farem un parell de peces que els agradaran als nens. Ja un moment. Ara sí, la veieu. I després ens us en tocarem un altre que es diu que també la vam aprendre a l'Àfrica. Un altre que... En fi... Thank you.
tu ja està clar. Thank you.
gatita, eh? De què? De la vida. Ai, gatita, molt bé. Penseu que la plaça del Congrés és fent l'onze. A bailar, vosaltres. Heu bailat, sí. Heu bailat, sí. Heu bailat, sí. Heu bailat, sí. Penseu que hi ha un turista autèntic, eh? Que no el portem nosaltres.